Bona nit a tothom. Aquesta és la darrera conferència que fem aquí a l'Institut d'Estudis Catalans. Com sempre volem agrair a la Institució Catalana d'Història Natural les facilitats que ens ofereix per fer aquestes xerrades i esperem que continuï l'any que ve. I aquesta, que és la darrera, l'hem reservada a un tema que ha mogut molta difusió, hi ha hagut molta difusió del tema sobre els guixos de NAICA. La doctora Àngels Canals és professora titular al Departament de Mineralogia, Petrologia i Geologia Aplicada. Han canviat el nom, abans eren dipòsits minerals. I ella estudia sobretot el que són les inclusions fluides i els isòtops per entendre com s'han format els minerals. Ha fet diversos treballs. Des del principi ha estudiat la mina Atrevida, també ha estudiat pontons, també ha estudiat jaciments de bari i fluor a les serralades costaneres catalanes. També té un treball sobre isòtops, que tot i que el títol no ho porta, però parla de les mines de Rocabruna, de Camprodon. I darrerament van estar estudiant el que són les inclusions fluides dintre els guixos de NAICA per entendre com es van formar i per què són com són. I això és tot el que ara us puc comentar i esperem que comenci ella, que és la que en sap realment. Jo també us agraeixo que sigueu aquí, un dia gris i proper als Nadals, que tothom està voltant per la ciutat, i aviam si aprenem tots plegats unes coses a NAICA, que voldria començar, aviam si puc. Aviam, és que no sóc gens dotada per les qüestions d'èxit. Doncs voldria començar, aquestes fotografies i moltes de les coses que explicaré no les he fet jo. Moltes de les fotografies que sortiran són del Javier Trueba, un dels germans Trueba, que ens va acompanyar i va fer la part visual perquè hi havia molta dificultat a nivell de treure fotografies bones. I em sembla que això vosaltres segurament en sabeu, de com treure el màxim partit. I aquí no hi havia llum, feia molta calor i els guixos són blancs, retornen molt i era complicat. I ell ens va solventar aquest problema. Jo el que us voldria dir és que NAICA és un gran laboratori natural. Ja no sé. NAICA és un gran laboratori natural on es poden aprendre moltes coses. Jo he après moltes coses a NAICA i espero aprendre encara moltes més. No només és un lloc bonic, d'una bellesa que la natura, com molts altres llocs, però a més podem aprendre moltes coses perquè és un laboratori de l'equilibri. I a la natura pràcticament tot està en desequilibri, si no, no ens mouríem. Aviam si em sabré explicar. Els cristalls de NAICA són cristalls de guix. El guix, ja sé que diré coses que les sabeu i em perdonareu, i després hi ha coses que potser aixequeu la mà i demaneu-me si ho he d'explicar una mica més. D'acord? El guix és sulfat de calci amb dues molècules d'aigua. Aquí aquest dibuix hi ha les molècules del sulfat, SO4, el calci i les dues molècules d'aigua, i allà es torna a repetir. I com bé sabeu, els cristalls no són res més que un apilament endreçat, superordenat periòdicament d'aquestes molècules. I que aquest ordenament és el que els confereix les seves característiques i les seves propietats físiques i químiques. En el cas del guix, el fet de tenir aquests enllaços d'aigua que són molt més febles ens dona aquesta exfoliació tan bona seguint la 0,0, seguint aquesta cara. D'acord? Bé, això ja sé que tots ho sabem. Què explicaré o què miraré d'explicar? Primer posar en context què és NAICA, on van sortir aquests guixos. Després, quina hipòtesi ens vam fer sobre la seva formació?
I quines dades vam trobar i com vam reinterpretar aquestes dades. I per últim, parlaré una miqueta del futur de NAICA pel que jo sé, perquè tenim un cert contacte amb la gent de la mina, però no és diari, vull dir que no... Potser hi ha algú aquí a la sala que té més informació. Doncs, en tot cas, comencem. El context, la mina de NAICA. On és la mina de NAICA? La mina de NAICA és al nord de Mèxic, a l'estat de Chihuahua, a una zona que és semidesèrtica, on hi vivien els indis, hi viuen encara, els indis tarahumara, que són aquests indis que estan a les barranques aquestes del cobre i tot això, que corren tant, que es van fer famosos perquè tenen aquesta capacitat de córrer tant, i hi ha una petita serrada de muntanyes que els indis tarahumara li van donar el nom de NAICA, que vol dir muntanya que fa ombra al desert. En aquestes muntanyes, que majoritàriament són roques sedimentàries, hi ha una mineralització, que és la que s'explotava fins ara, de plom, zinc, plata, una mica de coure, una mica de molibdè, una mica d'or. I aquesta mineralització és una mineralització que estava encaixat en les roques sedimentàries, aquestes que formen la muntanya de NAICA, fent el que s'anomena mantos, que són reemplaçament de les capes, i xemeneies, una miqueta fent com venes. Tot està una mica confús perquè el vocabulari és una mica confús perquè en la mina el que eren mantos era si hi havia calcosilicats, si era la mineralització d'escarn, i en canvi les ximenees bàsicament tot eren sulfurs. I hi havia molts menys calcosilicats. O sigui, es feia una barreja amb la nomenclatura. La mina és una mina subterrània i aquest és una de les rampes que permetia baixar el material. El material vol dir els cotxes que baixaven. Després hi havia els ascensors. És que fins i tot allà en diuen el shaft. I aleshores, aquesta mineralització, la mineralització, quan es forma i on es forma? Es forma en aquesta pila de roques sedimentàries, majoritàriament carbonats, dolomititzats. A partir de què? A partir de fluids calents que s'exholen d'un magma aproximadament fa 30 milions d'anys. Les roques sedimentàries són del Cretàcic, són de l'Albià, poseu 100 milions d'anys, no és ben bé així, però vull dir, el límit són diferents, però 100 milions d'anys, i després, a 30 milions d'anys, hi ha aquest magma que deixa anar uns fluids que van carregats amb metalls, que estan en desequilibri amb la roca, que reemplacen la roca, els carbonats, i que donen lloc a la mineralització que explota NAICA. Si aneu a la pàgina de l'empresa de Peñoles, l'últim any que va funcionar la mina, el 2014, la planta de tractament havia tractat quasi 700.000 tones de material i havia extret, la planta de tractament, i havia extret 18.000 tones de plom, 15.000 tones de zinc i 56 tones de plata. Aquesta és l'última. I ells també tenen penjades dades d'altres anys, i si fa o no fa. El 2014 va ser com el 2013, com el 2012. Això és el que es venia traient.
Val. Aquesta és una mina que ha tingut una activitat quasi bé constant durant 100 anys, o són d'allòs, que va ser nacionalitzada d'aquesta manera quan tot va passar l'any 62, em sembla que tot va passar a firmes mexicanes, no? I em sembla que Peñoles hi treballava des del 64, eren els propietaris. Al començament es treballava la part més superficial i es va anar aprofundint l'explotació. La mina de Naica era una mina, i és una mina bastant moderna. La podríem resumir dient que la manera el disseny era una mena de rampa helicoidal que anava baixant fins al front d'explotació que estava al voltant de 800 metres de profunditat. Però era una rampa de 5 metres de diàmetre i passaven bé els cotxes. Des d'aquesta rampa sortien les galeries d'explotació i també d'exploració. Per què dic això? Dic això perquè a Naica es coneixia que hi havia cavitats amb cristalls de guix. De fet, a començaments del segle XX, el 1910, a la profunditat de menys... Ara sí que no hi arribo, sí. No, això no. Gràcies. De menys 120 metres s'havia trobat una cavitat amb cristalls de guix que és la cueva de les Espades, perquè els cristalls feien fins a 1,5 metres, sí, majoritàriament, ara això hauria de parar, fins a 1,5 metres, una cosa així, i eren cristalls prismàtics llargs i semblaven espases, i aquest era allò. O sigui que se sabia que hi havia cavitats amb guixos. Però no va ser fins a l'any 2000 que es va trobar aquestes cavitats amb aquests cristalls tan grans, que en diuen la cueva de los cristales o la cueva de la reina, a una profunditat de menys 290. L'any 2000 ells no estaven treballant a menys 290, ells estaven treballant molt més avall. Però utilitzaven el nivell menys 290 per fer els sondejos d'exploració, perdoneu, els sondejos d'exploració per buscar nou mineral i continuar la mina. I aquest nivell, aquest menys 290, era un nivell important i continua sent un nivell important pel futur de Naica. I al final aviam si sortirà. S'entén això que he explicat? Sí? Clar, estem al desert o una zona pràcticament deserta. Això vol dir que el nivell d'aigua, el freàtic, està molt avall, però hi arriba un moment que hi ha el freàtic, que hi ha l'aigua, hi ha la zona saturada. Aquí aquest nivell és a menys 120 metres. Perquè encara que estiguem en una zona desèrtica, hi ha un drenatge subterrani molt important. Hi ha una conca de drenatge molt gran. Aleshores, tot el que està o tot el que estava per sota de menys 120 metres, entenent que el zero és l'entrada de la mina, tot el que estava per sota està empapat d'aigua. I com qualsevol mina, el que s'ha de fer és posar bombes i treure l'aigua, com a les pedreres, perquè si no no es pot treballar. D'acord? O sigui que a Naica una de les despeses grans de la mina
i com moltes altres mines, és l'energia per treure l'aigua per poder treballar amb sec. Però en Aica s'havia de fer un con de depressió de l'aigua molt gran. Ara us explico. Això d'aquí és un tall. És un tall de la zona de Naica. A dalt de tot el que hi veieu és la topografia i l'orientació. I després hi ha els nivells 0, que és l'entrada de la mina, més enllà, el menys 120, que hi ha el nivell freàtic, el menys 290, aquí trobarem la cova dels cristalls, menys 260, que és on devien estar explotant en el moment en què es va fer aquest dibuix. I aleshores les bombes el que fan és deprimir almenys la zona que s'està explotant. Quina zona s'explota? La zona que té mineral. Com està marcat aquí el mineral? Això que en diu l'ore body, no? Que també es pot veure aquí que hi ha un seguit de fractures que poden anar més o menys associada a la mineralització o que poden limitar la mineralització. Aquí hi ha una fractura que es diu la fractura de Naica, aquí hi ha una altra fractura que es diu la fractura de muntanya i aquesta que en diem la fractura de Gibraltar. Per les fractures la permeabilitat és molt més alta i l'aigua flueix molt més ràpidament, que no pas per la roca. No va ser fins al 1976 que es va deprimir el nivell per sota de 290. Què vol dir això? Vol dir que si la cueva de los cristales està a menys 290, fins almenys 1976 aquesta cova va estar plena d'aigua. I no va ser fins que van haver de treballar aquest nivell que van treure l'aigua d'aquest nivell. A partir d'aleshores ja sempre ha estat seca. Amb molta humitat, però seca. M'explico? Sí? Vale. Quanta aigua treu o treia Naica? Una barbaritat. Una barbaritat. Treia entre 55 metres cúbics per minut a 90 metres cúbics per minut. Si mirem l'aixeta de casa, que pot variar perquè ara estalviem, però varia entre 5 i 12 litros per minut. Nosaltres obrim l'aixeta i la tanquem. Això és 9.000 aixetes obertes tot el dia, 24 hores i 365 dies l'any. Treure tot això val molts diners, és molta energia. Això fa que de la mina surti molta aigua i aquesta aigua s'utilitza per fer tota una zona de regadiu al voltant de Naica, o s'utilitzava, s'emmagatzemava i es feia un regadiu. Era aigua que tenia molt de sulfat, però donava aquest aspecte verd a una zona que de fet com un oasi, és un oasi induït, perquè si no l'aigua hauria quedat allà baix i no s'hauria mogut. D'acord? Aquest és l'aspecte que tenia o té la cueva de les Espades. Aquesta cova a menys 120 metres, que és un corredor relativament estret, amb les espases a banda i banda i el sostre. Deu tenir una llargada d'uns 70 metres de llargada i és estret. És una estructura molt vinculada a una fractura. I està ple de cristalls. A vegades es feien alguns, o hi ha zones on hi ha nuclis amb uns quants cristalls més grans que creixen de manera excèntrica i que els miners li deien els magueis, perquè són els magueis de Mèxic. I molt més gran
és els cristalls que hi ha bastant més avall, amb menys 290 metres, però del mateix, de guix. I la Cueva de los Cristales, com la Cueva de la Reina, hi ha italians que han fet la topografia de les coves, no és una cosa tan lineal, són coses més circulars, que tenen un desnivell d'uns 10 metres de desnivell de Cueva de los Cristales, 50, 40 metres de diàmetre, però és irregular, no és regular. Ho hem posat en context. Ara anem a veure, quan un arriba allà i veu això, però això com es pot generar, com s'ho fa la natura per fer això? Jo vull dir que la persona que va liderar el treball amb el que vaig participar és una persona que fa creixement cristallí. Fa creixement cristallí i fa creixement de proteïnes i sap la dificultat que té fer créixer cristalls i aleshores encara queda més parat de dir com s'ho fa això a la natura. Perquè així nosaltres potser també ens ho farem o aprendrem coses. Això també, segur que tots o uns quants ho sabem, com precipita un mineral o com es forma un mineral a partir d'una solució. Doncs la teoria clàssica de nucleació, pels químics, la teoria clàssica de nucleació és que les molècules interaccionen i arriba un moment que generen nuclis. I aquests nuclis no es dissolen, és a dir, són d'una mida que ja no tornen a posar-se en solució. Si la concentració de molècules és baixa, la probabilitat de que les molècules es trobin per formar nuclis és baixa. Si augmentem la concentració, jo potser us tapo quan faig això, si augmentem la concentració o canviem alguna altra variable, la temperatura, el pH, la presència de fases sòlides, doncs això facilita que es puguin fer els nuclis. I aquests nuclis arriba un moment que són prou diferents del que l'envolta i a partir d'aquí creix el mineral. O sigui, necessitem perquè creixi un mineral que primer es formi un nucli. I si tenim solucions molt poc saturades, amb molt pocs constituents del que s'ha de fer el cristall, el nucli tindrem dificultats en fer-lo. Em salto aquests enllaços, per això. O sigui, en AICA necessitem que es formin els nuclis i després que aquests nuclis creixin. I com creixen els cristalls? Doncs aquest investigador que liderava el grup, que té moltes iniciatives a nivell docent, doncs pensa que la millor manera o una de les maneres de veure com creix un cristall és jugar al Tetris. I fins i tot a la pàgina web de l'institut i ja pot jugar al Tetris. No sé si funcionarà això. Jo de fet no hi jugo gens bé. Utilitza? No ho sé, Millor que no? No utilitzis? Demana-m'ho més tard. Mira aquí. Ara sí que... Ja no ho tornaré a fer, simplement... Sí. I mireu, podeu posar el nivell.
I jugar-hi, posar el nivell i jugar-hi. I llavors et diu que has d'imaginar-te que el que està baixant són les molècules i que la velocitat està d'acord amb la quantitat de molècules que hi ha. Són solucions més o menys saturades i el que genera, es pot generar aquí cristalls amb molts defectes, amb molta rugositat, amb una elevada energia a la cara, vull dir que podem aprendre coses d'aquestes fins i tot jugant. D'acord? És a dir, a NAICA el que necessitem és nuclear. I ara passo, si puc. Aquest cristall, pobret, té moltes dificultats per sobreviure. A la natura segurament que es dissoldria de seguida. Doncs ara anem a veure quines condicions fan que generem molt pocs nuclis. Perquè em sembla que això no ho he deixat prou clar. Ara sí que us dic. És a dir, quan un... Però això sí que és important. Quan un es mira la cueva de les Espades, menys 120 metres, veu molts cristalls. Quan un mira la cueva de los cristales, els veu molt grans, però en veu molt pocs. O sigui, la pregunta a contestar és per què n'hi ha tan pocs. Després també mirem com és que han crescut tant, però primer com és que n'hi ha tan pocs. Per tant, volem saber com és que ha nucleat tan poc. Sí? I per saber per què ha nucleat tan poc, el que podem mirar és la corba de solubilitat del guix. Aquesta és la corba de solubilitat del guix expressat amb la temperatura i aquí la quantitat de sulfat de calci per litre, què diu per quilo d'aigua o per litre d'aigua. Posem densitat 1 per litre d'aigua. I aquesta és la corba de solubilitat. Vol dir que per sota, si tenim aquesta quantitat de grams per quilogram d'aigua de sulfat de calci, el guix no nuclearà. Està subsaturat. I a sobre està saturat, sobresaturat. Si tenim una solució en aquest punt, perquè se'ns formi un nucli, hem d'esperar infinit. Mai se'ns formarà un nucli. Les molècules, si es trobaran en algun moment, es tornaran a separar. En canvi, si el tenim aquí dalt, estem lluny de la corba d'equilibri i serà immediat que es formaran nuclis de guix. Es formaran molts cristalls de guix. I en canvi, si estem a la vora de la corba, si ens trobem a la vora de la corba, el temps d'espera perquè se'ns formi un nucli serà llarg, però arribarà algun moment que se'ns formarà. Això és el que s'anomena la zona de metastabilitat. És a dir, la corba rosa és la corba d'equilibri. La corba discontínua, per sobre de la corba discontínua, és el que passa normalment a la natura. Perquè creixi un cristall ha d'estar per sobre de la corba discontínua. Ha d'estar lluny de l'equilibri. Si no, no hi ha manera que es trobin. Per tant, hipòtesi. Hipòtesi, a la cueva dels cristals de NAICA hi va haver una taxa de nucleació baixa degut a la presència en la solució
d'una concentració de calci i de sulfat que està molt proper a la corba d'equilibri. Se'm segueix? Sí? Si hi hagués molt sulfat i molt calci, es farien molts cristalls. Val? Vale. I l'altra cosa és la mida, com van créixer aquests cristalls. Aquests cristalls n'hi ha algun que arriba a 11 metres de llargada i a 1 metre d'amplada, o més d'1 metre d'amplada. Però posem que faci 5 tones. Algun d'aquests cristalls que faci 5 tones. Necessitem tota la cavitat plena d'aigua només per fer-ne un, si el sistema és tancat. Si omplim tota la cavitat amb una solució propera a l'equilibri, només farem un cristall i n'hem de fer uns quants. Per tant, el que veiem és que a la cueva de los cristales de Naica hi va haver una taxa de nucleació baixa, que ho hem dit abans, i cada nucli o cristall va poder créixer a partir d'una font constant de sulfat i de calci en un sistema obert. Hi havia d'haver-hi alguna cosa que ens anava alimentant de calci i de sulfat i ho anava fent de manera constant i sempre igual, perquè no hi ha fluctuacions de nucleació. Hi ha els cristalls, diferent de mida, però no hi ha de cop i volta tot de cristalls petits. Sí? Tot això és mirant... Això és la hipòtesi. Això és la hipòtesi. Quines condicions poden ser aquestes d'un sistema obert que ens pugui alimentar contínuament de calci, de sulfat, propers a l'equilibri per poder donar aquests cristalls? Doncs la companyia de Naica i els científics que havien treballat a Naica abans de descobrir les coves havien estudiat la mineralització que explotava la mina, de plom, de zinc, de plata, una miqueta de molibdè, una miqueta de coure i una miqueta d'or. I havia fet el que coneixem com seqüència paragenètica. Això és posar el llistat dels minerals que hi ha i situar-los en el temps, més o menys. Més o menys. Majoritàriament això es fa a partir de mirar moltes làmines al microscopi. Però això ja estava publicat, ja ho havia publicat Stone l'any 50, i aquí el que hi ha és un llistat dels minerals que apareixen a Naica. Bàsicament això són els mantos, de la zona que en diuen de l'endoscarn i de l'exoscarn, i l'altre són les xemeneies. I aquí estan endreçats pel que diuen minerals de ganga i minerals metàl·lics. Entre els minerals metàl·lics tenim l'esfalerita, la galena, la calcopirita, la tetraederita, que són els que s'extreu, el que es vol extreure, i entre els minerals de ganga, que hi ha els calcosilicats, hi ha l'anhidrita. Hi ha l'anhidrita i sistemàticament tothom anomenava que hi havia bastanta anhidrita. I de fet, hi havia bastanta anhidrita. Hi ha anhidrita en l'endoscarn, en l'exoscarn i a les xemeneies. De fet, segur que l'anhidrita, la coneixeu, l'anhidrita de Naica, perquè l'anhidrita de Naica és valorada. Surten exemplars molt bonics, blaus, fent aquesta mena de ventall. L'anhidrita té exactament els mateixos components que el guix. Sulfat de calci, simplement que no té les molècules d'aigua. L'anhidrita podia ser una bona font de calci i sulfat. Com? Com és que l'anhidrita ens podria portar això? L'anhidrita s'havia format fa 30 milions d'anys, quan hi va haver el magma que va donar la solució calenta. Sí? Passaré això també. Anem a veure com és la corba de solubilitat ara de l'anhidrita
sobre el mateix diagrama que hem mirat la corba del guix. O sigui, temperatura i quantitat de sulfat de calci per litre d'aigua o quilogram d'aigua. La de color rosa és la de guix que l'hem vist abans, que tenia un petit màxim aquí i després tornava a baixar. I la blava és la de l'anhidrita. Què veiem? Mirant això veiem que una solució es satura, és a dir, arriba a l'equilibri a altes temperatures abans amb anhidrita que amb guix. Cosa que no passa a baixa temperatura. A baixa temperatura arriba abans a saturar-se amb guix que anhidrita. Això és el que veiem quan anem al camp i sabem que el guix és el mineral, és el sulfat de calci estable a baixes temperatures. En canvi, l'anhidrita és el sulfat de calci que apareix, per exemple, a les xemeneies blanques dels fons marins de fonts hidrotermals. Per això es diuen blanques, perquè estan fetes d'anhidrita. O amb roques volcàniques hi ha anhidrita. En els ambients d'alta temperatura hi ha anhidrita. En canvi, en ambients superficials hi ha guix. O sigui que això ho veiem. I què més veiem? Veiem que hi ha que es creuen les corbes al voltant de 55-58 graus centígrads. Sí? Doncs amb tot això, la hipòtesi que vam fer és que en Aika hi va haver una baixada de la temperatura i es va desestabilitzar, tot estava empapat d'aigua, es va desestabilitzar l'anhidrita perquè es va fer inestable per la baixada de temperatura i què es va fer estable? El guix. Si aquesta baixada de temperatura es va fer relativament ràpid, les parts altes de la mina, que tenen influència més superficial, doncs la solució que dissolia l'anhidrita estava lluny de l'equilibri de la corba del guix. Ja sé que això és un esforç, però si dissolem anhidrita aquí, si estem a una distància gran de la corba d'equilibri del guix, per tant estem lluny i la probabilitat de que les molècules es trobin per fer nuclis és elevat. Per tant, aquí podem tenir molts nuclis. Si això passa a més profunditat, o arribarà un moment que estarem just allà on es creuen les corbes, que estarem molt a la vora de l'equilibri i haurem d'esperar molt de temps perquè es facin nuclis. I després aquests nuclis podran anar creixent de manera continuada. I si això és així, no creixeran tots els nuclis a la vegada, sinó que haurem de trobar cristalls de mides diferents, perquè serà una cosa contínua i estable. I de cop i volta hi haurà un moment que es trobaran prou molècules per fer un nucli. O sigui que a la cueva de los cristales no tots els cristalls han de tenir la mateixa mida perquè no es formen tots a la mateixa vegada. Els hi donem prou temps com perquè es vagin creant nuclis. Per tant, la hipòtesi era en Aika una baixada de temperatura va provocar la desestabilització de l'anhidrita i la precipitació del guix. I a la cueva de los cristales això es va fer a la temperatura propera allà on es creuen les corbes, que és la temperatura que ens permet tenir una sobresaturació molt petita. Està dintre d'aquella corba de metastabilitat, aquell domini de metastabilitat. Doncs ara ja hem fet una hipòtesi, ara anem a veure
Això és una manera de visualitzar-ho, no? És a dir, tenim la mineralització amb les seves fractures. Aquestes imatges estan tretes de la pel·lícula aquella, El misteri de los cristales gigantes. Però aquestes són les proves que es van fer. Per tant, no estan acabats. Doncs dissolem l'anhidrita, la solució es satura, d'acord, i va formar un nou mineral que és el guix. I aquest mineral creix amb esglaons, creix 2D, fent 2D perquè hi ha mecanismes de creixement diferents, d'acord? O sigui que, i ara passem a les dades. Com podem saber que els cristalls de Nike han crescut a aquesta temperatura? Doncs a partir de les inclusions fluides. I jo no sé quan cansats esteu. No? És que hi ha la versió curta i la versió llarga. El que vam fer va ser estudiar les inclusions fluides. Que aquí teniu un dels cristalls que va ser estudiat, un tros trencat que estava trencat, no vam trencar res. I aquí el que podem veure és un fragment del cristall amb la cara cristal·lina i aquí veieu aquestes lineacions paral·leles a la cara. Aquestes lineacions, si ens les mirem al microscopi, són inclusions fluides. Què són les inclusions fluides? Se sent ara això? Sí. Què són les inclusions? Però no fa falta això ara. És que em sembla que no va, però... Sí? Sí? Què són les inclusions fluides? Aquí hi ha unes quantes fotografies d'inclusions fluides d'ambients molt diferents. Són defectes en l'estructura cristal·lina que guarden en el seu interior el fluid on ha crescut el mineral o, a vegades, no és el fluid on ha crescut el mineral, sinó el fluid que ha estat en contacte amb el mineral en algun moment de la seva història. Si estan en bandes de creixement, com hem vist aquestes, que són paral·lels a les cares, són inclusions que es formen quan creix el cristall. Però si no, és a dir, estudiant les inclusions fluides podem tenir part de la història del cristall, part de la història, per on ha passat, en quines condicions PT, pressió, temperatura, ha passat aquell cristall. I, per tant, la roca que el conté. I aquí veieu inclusions amb quarsos, amb maragdes. Això és, potser ja ho coneixeu, però això és el mineral que el conté, quars, i això són les inclusions. El fluid que ara veiem té diverses fases. Aquí té una fase líquida aquosa, una fase líquida carbonosa o carbònica i una fase vapor carbònica. Això és típic, per exemple, de filons d'hort en zones de cisalla. Els fluids són majoritàriament així. O dalt tenim una altra inclusió també, que també té una doble envolta, que és el fluid carbònic aquest. O aquest d'aquí, que és de maragda, i que veiem que hi ha molts sòlids. Hi ha halita i probablement, hi ha uns quants sòlids, i probablement hi ha altres clorurs també. I la fase aquesta circular és esfèrica, és una fase vapor, menys densa. I aquesta d'aquí és de la fluorita verda de papiol. Sempre tendeixen, ho intenten, no? És a dir, reproduir la simetria, però amb cristall invertit, del mineral, perquè aquesta és la de menor energia. I aleshores és el que... I el que veiem aquí també és un fluid, un líquid aquós i una bombolla de gas. I això és el que us deia ara. Jo puc passar ara als resultats de NAICA.
Us passo els resultats i si voleu després tornem enrere. Això és el que vam trobar. Vam trobar que a la Cueva de los Cristales les inclusions donaven unes temperatures de 54,5 més menys 2 graus. I que la Cueva de los Cristales és 54,5 i la Cueva de les Espades 47,5 més menys 1,5. O sigui que hi havia una diferència d'uns 7 graus entre les dues, però també hi hem d'afegir la velocitat de refredament. O sigui, no només la temperatura a la que es forma, és a dir, la velocitat de refredament més ràpid també facilita que hi hagi la nucleació. Això encaixa. Jo, si voleu, després hi tornarem. Passo, oi que sí? Passo, perquè si no... Si algú vol saber com es fa això, després hi tornem. Perquè ara aquí com el que hi ha són 5 o 6 transparències que expliquen el principi físic d'això. I l'altra cosa que calia comprovar, que el sulfat que hi ha en el guix és el mateix que el que hi ha a l'anhidrita. D'acord? Com es pot fer això? Doncs es pot fer comparant les composicions, perquè comparant les composicions isotòpiques del sulfat, del sofre i de l'oxigen de la molècula del sulfat d'un mineral i de l'altre i veure que un prové de l'altre. Perquè les composicions isotòpiques van més enllà que la concentració. És a dir, que tots dos minerals estan formats, em sembla, que tots dos minerals estan formats de sulfat i de calci, però potser el sulfat i el calci podrien venir d'un altre lloc. Com sé que ve de l'anhidrita? Doncs hi ha una empremta, hi ha una signatura isotòpica, que és la relació dels isòtops de sofre i dels isòtops d'oxigen a la molècula del sulfat. I podem mirar si són compatibles. Els isòtops és per un àtom, per un element el mateix número atòmic, el mateix nombre de protons, però diferent massa, que és la suma de protons i de neutrons. I el que vam trobar, i aquí pot passar el mateix, però n'hi ha menys d'allò. Jo us dic el que vam trobar. El que vam trobar és, això és un diagrama amb la composició isotòpica de l'oxigen i aquesta és la composició isotòpica del sofre. Amb diamants hi ha l'analítica o els anàlisis dels guixos. Amb rodona, els anàlisis de les anhidrites. I el quadrat blanc, buit, és l'aigua de Naica d'ara, el sulfat de l'aigua de Naica, la composició isotòpica. Si nosaltres agafem la composició isotòpica dels guixos de Naica i diem quin era el sulfat que estava en equilibri amb aquests guixos, quina era la composició isotòpica del sulfat de l'aigua que va donar lloc a aquests guixos. Era aquesta. I resulta que coincideix amb la composició isotòpica de l'aigua d'ara. Però, insisteixo, la cova de menys 290 metres es va buidar l'any 1976. És a dir, els guixos es van formar amb l'aigua que hi ha a Naica avui. Si la mina es torna a omplir, els guixos teòricament continuaran creixent. Per tant, el sulfat que hi ha a l'aigua és el que va donar. I aquest sulfat ve de les anhidrites. Les anhidrites són molt variables, perquè després hem fet altres treballs d'anhidrites i hi ha més d'una anhidrita Naica, hi ha unes quantes anhidrites i tenen composicions variables, però una mitja, veieu que són molt variables i n'hem fet uns quants més i també surten variables i la mitja està aquí, està en el sulfat
en el sulfat de l'aigua. Ja sé que això no queda prou clar, soc conscient, però si algú vol que després li expliqui en detall, ho explico. Per tant, de la hipòtesi, les dades ens diuen que podem posar un verd a la temperatura, podem posar un verd a la font del sulfat, però i tenim aquesta cosa també de la mida diferent, és a dir, aquesta teoria et diu que no tots els cristalls van créixer, aquesta hipòtesi diu que no tots els cristalls van créixer, que hi ha d'haver-hi cristalls de diferents mides, i de fet hi ha cristalls de diferents mides. El Marc, l'altre dia, que li deia com ho volia explicar, diu, això és igual que un bosc. Jo dic, sí, és igual que un bosc, d'acord? Els arbres van creixent, però hi ha uns que de cop i volta neixen més tard i per tant creixen menys, són menys grans en un moment fixe. Això és el que hi ha en AICA. Hi ha més coses per això, que és quan van créixer i quant de temps van trigar per créixer aquests que són tan grans, per exemple. El quan van créixer, hem mirat d'utilitzar els mètodes radioactius i no hi ha hagut manera. Són cristalls tan purs, aquests. Els de la cueva de les espades són una miqueta més bruts, tenen altres coses, perquè estan just en el nivell freàtic. Però aquests són tan purs que no hi ha manera de poder datar amb mètodes convencionals. Però llavors el que sí que es va fer és fer créixer cristalls amb l'aigua de NAICA. I es van mesurar les velocitats de creixement més lentes fins ara mesurades. Amb un microscopi, amb un prototipus de microscopi a Sendai, al Japó. I el que es va trobar és això, és a dir, que la cara 0,0, que era la cara de creixement més lent, en les bigues, en aquests cristalls tan allargassats, la cara de creixement més lent, creixia de l'ordre d'això, de 1,6 per 10 a la menys 6 nanòmetres per segon. O sigui, res. És a dir, perquè hem d'esperar mig milió d'anys o 1 milió d'anys per créixer un d'aquests cristalls. Clar, tot això s'ha de posar als peros, però els peros perquè és la cara més lenta, però molt lentament. Això sí que ho tenim clar. I l'altra cosa, i van sortint preguntes en AICA, l'altra cosa és, i per què hi ha cristalls que tenen morfologia diferent? Per què hi ha cristalls, aquests que són rabassuts i aquests altres que són de biga? Doncs sembla, perquè això és un creixement proper a l'equilibri, i el creixement proper a l'equilibri és difícil de fer al laboratori, no podem esperar el temps que va trigar NAICA a créixer. D'acord? Però hi ha una cosa que es veu sistemàticament a tot arreu, que és que les bigues sempre són macles, sempre són cristalls maclats. En canvi, els rabassuts són just la morfologia de l'equilibri, recalculada, perquè hi ha un grup d'italians que ha fet els càlculs de la morfologia de l'equilibri tenint en compte altres coses. I a dalt teniu la morfologia de l'equilibri del guix i els cristalls tenen la morfologia de l'equilibri, perquè estan creixent a l'equilibri. I les bigues, què passa? Les bigues són macles i en l'angle aquest entrant està ple de defectes o està ple, si voleu, d'esglaons de creixement que faciliten que el creixement sigui molt més ràpid. O sigui que NAICA és un llibre obert que podem anar aprenent coses que després es poden utilitzar en altres camps. I quin és el futur de NAICA? Hi ha més preguntes, segur que vosaltres, Susana, que també, i
i jo estaré contenta d'escoltar-les. Quin és el futur de Nike? Per què Nike no ha tingut producció el 2015 o el 2016? Doncs perquè l'1 de gener del 2015 aquesta quantitat d'aigua que s'havia de bombejar va començar a créixer d'una manera alarmant, de tal manera que es van passar 8 mesos, es va inundar la mina fins a, em sembla que ho portava apuntat, fins a 400 metres o una cosa així. Van estar bombejant 8 mesos i no hi va haver manera d'abatir, de baixar el nivell. I no hi va haver cap accident personal. Clar, sí, hi va haver molt d'accident de material i al final l'empresa no pot mantenir una mina que no dona, que no produeix, que té tot el personal i que està gastant molt per abatir i no abateix. Aleshores el que van fer va ser tancar la mina el 13 d'octubre del 2015 i la gent va ser acomiadada, posada en altres mines i ara la mina està tancada. Però retorno al nivell menys 290, que és on hi ha la Cueva de los Cristales. Això és una mena de modelització, un 2D, aquí es veu la mineralització i es pot rotar. I això són els nivells de la mina, això és dels miners. Doncs, més enllà de la falla de Nike, el nivell 290 empalma en una zona molt rica, d'un cos molt ric. I això és el que s'anomena Nuevo Nike, que pot ser que sigui el futur de Nike. Pot ser que sigui el futur, si poden aïllar aquesta part. O sigui que fins a 290 probablement ho mantindran sec, deixaran que no pugi l'aigua fins a aquest nivell, segurament, perquè hi ha la possibilitat d'ampliar la mina cap a altres parts que té cossos minerals molt rics. Si els interessa ho faran. Si no, el que passarà és que la mina s'inundarà, nosaltres pensem això, la cova s'inundarà i els cristalls continuaran creixent. Per nosaltres és un lloc que és un gran laboratori que cal preservar, que està ple de sorpreses i on no només és extraordinàriament bonic, és una classe, és un lloc on s'aprenen moltes coses. I em sembla que acabo aquí i així si voleu teniu preguntes i les puc contestar, benvingudes. Vale?